Hola, bon dia, bona tarda, no sé quan m'esteu escoltant, però bueno, em presento ràpid. Jo em dic Miquel Aimà i sóc estudiant de realització audiovisuals al segon any del cicle superior, tot i que aquest any he començat els estudis fent un Erasmus a Bèlgica. Estic fent un Erasmus a Bèlgica, a un poble que es diu Malines, i us explicaré així per sobre una mica l'experiència tant d'estudis com l'experiència a nivell personal que porto vivint aquí des de fa ja 3 mesos, gairebé. A nivell d'estudis, la veritat que jo he tingut bastanta sort i en el meu cicle només haig d'anar 3 dies a classe, només vaig dimecres, dijous i divendres. I aquests 3 dies que vaig ni tan sols faig 6 hores de classe, faig entre 3 i 5 hores. Sí que és veritat que al fer un cicle d'audiovisuals, aquests 3 dies que vaig fem més part teòrica i després els altres dies que tinc lliure portem a terme més les parts de gravar, de quedar per fer qualsevol vídeo, editar o qualsevol d'aquestes coses, les fem més fora de classe. En aquests 3 mesos que porto aquí, la veritat que han sigut bastant tranquils. Sí que és veritat que hem tingut molta feina, però si vas al dia a dia ho treus tot de sobre. Ja hem gravat un tràiler de Netflix, hem creat un joc a partir d'aquest tràiler, hem creat la sèrie, hem fet entrevistes pel carrer. Vull dir, hem fet bastant projectes i ha estat bastant guai, molt gratificant i molt xulo. La universitat en la que estem és increïble, és bastant gran, som com 3-4 campus que estan molt a prop entre ells, vull dir, superguai. Ara, per parlar una mica més de l'experiència a nivell personal, segurament molta gent té por a fer un Erasmus i més si vas sol o sola. Jo, a l'experiència que estic tenint, la veritat que vaig vindre aquí sol, el millor que he pogut fer. Des del primer dia que vaig arribar aquí ja vaig començar quedant gent espanyola, la veritat, que està fent Erasmus aquí, però això és el fet que abans de vindre aquí o a qualsevol país d'Erasmus hi ha grups de WhatsApp, d'Instagram, per gent espanyola que van a aquell poble a fer Erasmus i tu, si et busques la vida, el primer dia ja estàs fent amics i ja estàs coneixent gent nova i és superguai. I després, en quant a tema de viatjar i tot això, que també és una part que el fer Erasmus és una que agrada molt fer, almenys estar a Bèlgica és una gran sort perquè estem molt ben situats. Jo, en 3 mesos que estic aquí, ja he anat a Amsterdam 2 cops, a Irlanda, a Alemanya i a Cracòvia. I això és la sort d'estar a Erasmus, que a part que et donen descomptes per ser estudiant d'Erasmus, també a viatges pots viatjar en bus i en avió, i a l'estar tan ben situats en Europa et surt molt més barat. I, més, jo estic vivint a un estudio, és a dir, jo no estic compartint ni lavabo, ni nevera, ni cuina, ni res, jo ho tinc tot per mi, però sí que és veritat que tinc molts companys i amics que he fet per aquí que estan en residències i m'estan dient també que la seva experiència està sent igual de guai que la meva. I després també la gent que coneixes aquí, és algú que jo us recomanaria sempre fer un Erasmus perquè aprens moltíssim, t'independitzes perquè realment t'has de buscar la vida tu per tot, coneixes a gent, nova cultura, viatges, estudies en anglès que també et fa millorar l'idioma. És algo que 100% recomanaria sempre i que si algú té por a fer-ho, jo qualsevol profe o qualsevol persona el podem ajudar, el podem aconsellar. I poc més, fins aviat. Un salut a tots els profes que estan per allà i ja està, ens veiem.